Hola, enoturista curiós. Et proposem descobrir les comarques de Barcelona en una ruta del vi curiosa. I si vols, amb una copa a la mà. Sabies que al Penedès es van lliurar les últimes batalles aèries de la Guerra Civil? I que encara hi ha petjades dels avions, de les pistes d'aterratge i dels refugis antiaeris que són presents en els seus vins i escumosos. Si ets curiós, acompanya'ns en aquesta ruta. Us fem una proposta amb quatre parades que podeu fer en un mateix dia, àpats inclosos i fins i tot un hotel. La distància entre cada punt és de 20 minuts en cotxe com a màxim. En un hangar com els de la Guerra Civil trobareu un museu impressionant sobre la guerra aèria. Hi ha avions a escala i en un d'ells pots pujar i flipar-te. Aquest és el Chato, el primer caça de la República de disseny rus i fabricat aquí. I va ser un dels que més va volar, aterrar i enlairar-se aquí als Monjos. La informació és molt visual. Al Penedès, la guerra aèria va començar el 38. A Santa Margarida van fer el primer de quatre aeròdroms republicans. Li deien el vesper de la Gloriosa. La Gloriosa era l'aviació republicana i els avions semblaven un eixam de vespes. Aquesta era la vista que tenien els pilots abans d'aterrar al camp. Però si t'enxampaven, acabaves tancat en aquesta presó per pilots franquistes. Les capelles de l'antic convent es van convertir en cel·les, on encara hi ha el que van pintar els presos. Aquí, que hi havia els antics barrots o un calendari que podem visualitzar. També s'ha conservat el dibuix que va fer un presoner d'un comandament de la República. A l'any 38, els republicans arriben a aquesta finca, expropien la meitat dels terrenys per construir-hi un aeròdrom i arrenquen els ceps. El camp d'aviació començava aquí i anava fins allà baix, on es veu aquell cotxe. I bàsicament hi havia una mica de cua allà així, que era per apartar-se els avions. Al final de la guerra els tornen als camps, però durant 10 anys no poden plantar-hi vinya per si revifa el conflicte. L'avi Nadal va marxar a fer fortuna, ho va aconseguir i a la tornada va capgirar el negoci. Farien vins escumosos de llarga criança com aquest. Heu fet mai un tast de formatges premium entre vinyes? És un dels molts secrets del Penedès. Bombolles i formatge. En un altre camp d'aviació hi podem trobar un refugi antiaeri molt ben conservat. Servien per protegir els soldats de l'impacte de les bombes. 2 metres. Els escumosos de gamma alta reposen ara sota aquestes voltes de pedra. Premi. Que es diu refugi perquè està envellit en aquest refugi de la Guerra Civil. Surt d'aquesta vinya, que és una vinya de Xarel·lo, on hi havia el camp d'aviació. Després de tant de cava, hem trobat un hotel que imita les ampolles ajagudes. Entrem-hi. L'hotel és una joia arquitectònica. Les habitacions donen a les vinyes i el restaurant a l'Skyline de Vilafranca. Ens reben amb una ampolla de cava freda. Gaudim d'un aperitiu durant la posta de sol i tastem la gastronomia local. El Penedès és reconegut per tot el món per la qualitat dels seus vins i dels seus caves. Però també té històries secretes que parlen de la memòria. Que d'alguna manera parlen de tu.